occidental a l'edat mitjana en els segles IX i XIII. El feudalisme era el sistema de govern. Hi havia dos estaments, el privilegiat, que eren els clergats, els reis i els nobles, I l'estament no privilegiat on habitaven els serfs, els pagesos, els comerciants i els artesans. en l'estament privilegiat es duien a terme les relacions feudovasallàtiques. I en l'estament no privilegiat es duien a terme les relacions de servitud. Oh no, ens estan atacant! Invasors, invasors, ajuda! L'edat mitjana va ser una època molt perillosa, on hi havia molts invasors que volien conquerir feus, terres, convents, monestirs, castells, etc. El seu objectiu era fer-se més poderós, obtenir diners i conquerir feus. Ara ens trobam a Espanya amb els convents de Santa Catalina, amb la Badosa Olga, que venen els invasors anglesos a conquerir el seu convent. Oh no, senyor meu, què puc fer? No me queda altre remei que anar a demanar ajuda. Oh no, senyor meu, els anglesos han conquerit el meu convent. No puc fer res, necessito ajuda. La badosa Olga, com està assustada i aterroritzada, va demanar ajuda a un noble molt important, que en aquest cas és el noble Ballester. D'acord, jo promet protecció, però tu m'has de jurar fidelitat, consell i ajuda. Sí, esclar que sí, t'ho promet. D'acord. Moltes gràcies, senyor. Ara, ve la tema estic d'un anell que el noble Ballester es pot intercanviar entre un anell, una vara, dos bes o terra. Amb aquest anell et demostrant que es juram fidelitat i jo promet protecció. Moltes gràcies, senyor. Estan atacant el castell del noble Ballester. Oh no, ens estan atacant! Em mataran a mi i a tota la meva família! Què puc fer? He d'anar a cercar ajuda. Sí, aniré a cercar ajuda al rei d'Espanya. Rei meu, ens han atacat, a mi i a tota la meva família. Per favor, necessito protecció. Ara està tenint lloc l'acte d'homenatge entre el rei d'Espanya i el noble Ballester, que se pot intercanviar entre un bàcul o una vara entre un anell. I amb aquest anell o bàcul se juren fidelitat entre ells mateixos. I què em donen el canvi? Terres, el meu exèrcit, dos bens, tot el que em demanis. Està bé, jo et dono aquesta vara en compromís de tu i jo que me prometeràs fidelitat. Gràcies. I fins aquí La història del feudalisme.